Hola, soy Gallardo Ruiz, de Ato del 621, y voy a entrevistar al compositor Manu Guix. Hola, buen día. ¿Qué tal, Gerard? Bueno, ¿cuándo vas decidir dedicar-te a la música? Doncs mira, la veritat és que ho vaig decidir de ben petit, perquè jo vaig començar a tocar el piano quan hauria de tenir uns 3 o 4 anys i des d'aleshores és una cosa que he fet sempre. Per tant, jo, des que era molt, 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 molt petit, jo ja tocava el piano, els meus pares de seguida em van posar doncs, a fer classes de piano, vaig començar la carrera i la música ha sigut una cosa que sempre ha format part de la meva vida i que he tingut molt clar des de sempre que era la meva cosa, no? Que era el que jo volia fer, que era el que a mi m'agradava fer i el que em feia més feliç. Per tant, és que ni tan sols recordo prendre la decisió de dir vull dedicar-me a la música. No, és que sempre he volgut fer música, des de que vaig néixer. I quina formació tens? Doncs mira, jo vaig estudiar la carrera de piano clàssic al Conservatori Municipal de Barcelona, el Bruc. Vaig fer fins a vuitè de piano del que és del que era l'antic pla del 66. A part de fer, evidentment, doncs, totes les teòriques, tota la carrera de solfeig, l'harmonia, el contrapunt, el cant coral, tot això. Vaig ser bàsicament de formació clàssica fins que vaig tenir 14 o 15 anys, que vaig començar a interessar-me molt seriosament per la música moderna i aleshores vaig ampliar estudis doncs, fent classes de piano, de jazz, amb professors particulars. Vaig passar també un temps pel taller de músics. I l'any 99 me'n vaig anar un any a ampliar estudis a l'escola Lipa de Liverpool, a Anglaterra. I què t'agrada més, dirigir o composar, o les dues coses? Difícil, O perquè... interpretar també, o... Home, jo crec que a mi el que més m'agrada és estar dalt d'un escenari. Jo, quan més disfruto, és quan tinc el públic al davant, tinc el piano i puc tocar i cantar les meves cançons. El que passa que l'experiència m'ha demostrat que m'agrada, que també disfruto molt fent moltes coses. Jo, per exemple, sóc molt feliç quan estem preparant un musical i tinc la companyia al davant i he de muntar els cors, per exemple. I he d'agafar tots els cantants i muntar tots els cors. Aquesta és una feina que m'apassiona i que em fa immensament feliç. Per tant, m'agrada molt fer-ho tot. M'agrada molt dirigir una orquestra o un grup. M'agrada molt treballar a l'estudi de gravació també i produir altres artistes que venen a gravar un disc o estar dalt de l'escenari, no? Com que vaig fent de tot, he après que tot m'agradi per igual. I com és treballar a la ràdio? A la ràdio? Sí. Home, a treballar a la ràdio està molt bé. A mi la ràdio m'agrada molt. És un mitjà molt divertit, molt més natural, molt més fresc i molt més espontani que la televisió, que la televisió tot és molt més complicat. La ràdio és més fresca, és més directa, però sí que és més esclau. Jo, per exemple, jo vaig fer durant 3 anys un programa de ràdio, Catalunya Ràdio, que es deia Els Optimistes. I, ostres, havíem d'estar allà de dilluns a divendres fitxant cada dia diverses hores i és una feina que per algú com jo, que sóc un músic i un treballador liberal, aquesta mena d'horari tan regular i tan continu, a mi em Tan resulta... puntual, no? Que sempre, no? Clar, i que has d'estar allà, i has d'estar allà 2 hores abans, i quedar-te, i... és dur, és dur. La veritat és que ho admiro, la gent que s'hi dedica. I com és la teva experiència com a director? Com a director? Home, doncs, ja et dic, a mi m'agrada molt, perquè quan fas la feina de director musical, en el meu cas, clar, fas un càsting a un grup de gent que té talent i poses al teu abast un equip de persones que totes tenen talent i que sobretot són bona gent, perquè per mi el més important de tot és treballar amb gent que siguin bones persones, més enllà de ser músics millors o Ah, pitjors. que si són bones o dolentes, no? A veure, intentar que siguin bones, però el més important és que siguin bona gent, això és fonamental. I aleshores, clar, quan tens al teu abast un equip de gent així i crees alguna cosa conjuntament amb ells, és una feina molt divertida i molt gratificant. Perquè ara, bueno, ets el director de la Jaula de les Loques, no? Sí. Sí, ara teníem en cartell El petit príncep, que ja s'ha acabat, i Ah, sí. ara seguim amb La jaula de les loques al Teatre Tívoli,
I ara ja començarem a preparar el que serà el nostre nou espectacle, que és el Cantando bajo la lluvia, que el farem a partir del setembre al Tívoli de Barcelona. Al Tívoli. Pues molta merda. Moltes gràcies. I les obres que has fet, amb quin record et quedes? Quina porta ben un bon record? A veure, clar, totes les obres que fas te les estimes, no? Perquè són totes com fills una mica. I totes em porten records molt especials. A mi les que són per mi més especials, però són les que jo he fet la música, no? Com per exemple, doncs, un musical que vam fer ja fa molts anys, fa 10 anys o així, que es deia Què, que el vam fer al Coliseu, en tinc molt bon record. Tinc molt bon record també del Jerónimo Stilton, que és un espectacle infantil que vam fer fa uns anys. Ah, sí, allà al Paral·lel, no? També. Exacte, al Condal. Però la més especial de totes i la que més alegries ens està donant és El Petit Príncep. Jo crec que és l'obra de la que estic més orgullós i que realment cada any em demostra que la gent té moltes ganes de veure-la i que el públic realment se l'ha fet seva i que a la gent li agrada molt la música del Petit Príncep i a mi això em fa immensament feliç. I ja porteu 7 temporades, no? 7 temporades, l'any que ve tornarem i hem aconseguit una mica una cosa que no ens podíem ni imaginar, i és que s'ha convertit en una mena de clàssic de Nadal, no? La gent ja per Nadal espera El Petit Príncep i la gent torna i torna a venir. Hi ha famílies que han vingut 5 vegades, 6 vegades, i repeteixen, i han agafat una mica l'obra com si fos el nou clàssic nadalenc, i això és fantàstic. És fantàstic. I quin estil t'agrada més composar? L'estil, és que no hi penso mai en els estils, no ho sé. A mi m'agrada molt compondre per fer teatre musical, m'agrada molt, perquè per una banda m'allibera d'una cosa que com a compositor a mi em costa una mica, que és el tema de fer lletres. Quan jo faig cançons per mi, com a Manu Guix, com a artista, pels meus discos, el que més em costa sempre és fer lletres. En canvi, quan faig una obra per teatre musical, a mi em donen un guió i jo sobre aquest guió em faig la música. Hi ha una part del meu cervell que ja s'allibera, perquè ja no he de pensar en la lletra, només he de pensar en la música. Que és més fàcil, no? És més fàcil i disfruto molt més. I quins són els teus hobbies? Els meus hobbies? Pues la veritat és que no en tinc gaires de hobbies, perquè a mi el que m'agrada fer és música i sempre faig música i sempre estic fent música, per tant, a mi el que m'agrada més, i quan jo soc més feliç és treballant, perquè és el que més m'agrada fer. A part de fer música, doncs, bueno, doncs vaig a córrer, ara jugo a pàdel, m'he aficionat a jugar a pàdel, i res, i ja està. I tindria d'haver més teatre amb gent amb situació de discapacitat? Hi hauria d'haver més, perdona? Teatre amb gent amb situació de discapacitat. Si hi hauria d'haver més tracte? No, més teatre, perdó. Ah, més teatre. Què vols dir? Si hauria d'haver més teatre amb gent amb discapacitats a dalt de l'escenari? Sí, a dalt de l'escenari, sí. Ai, evidentment, per què no? Jo crec que el teatre és absolutament inclusiu i que el pot fer tothom. Que el pot fer tothom, evidentment que sí. A mi m'encantaria. Seria un gran símptoma que tenim una diversitat molt ben acceptada i assimilada. A mi m'encantaria que hi haguessin més obres amb personatges que poguessin fer gent amb discapacitat, evidentment que sí. Seria una gran notícia. Una gran... Ah, per gràcies. I a veure, tindràs algun projecte o... Bueno, aquest que em dius al Tívoli, no? Sí, ara tenim aquest projecte del Cantando bajo la lluvia que l'estrenarem el mes de setembre i a part d'això també ara estic component el que serà el meu nou disc, que ja l'últim que vaig fer va sortir l'any 2017, ja fa quasi 4 anys, i em toca treure disc nou i ho faré aquest any. Sortirà aquí a Barcelona o...? Sí, sortirà per tot Catalunya, serà un disc en català i començarem a fer gira per tot Catalunya a partir del setembre. A partir de... Doncs ja vindré. A veure si pots venir. I per acabar, què n'opines de la revista Èxit 21? Què n'opino de...? Ah, de la revista, de la revista Èxit 21. Home, em sembla una publicació estupenda i m'agrada molt, clar que sí. És una publicació que celebro molt que existeixi.
Pues gràcies per fer l'entrevista. No, home, no, gràcies a vosaltres.